A la història recent de la música simfònica, poques obres han aconseguit el reconeixement immediat que han tingut les quatre estacions de Max Richter, considerada ja com un nou clàssic del repertori musical. Una obra brillant i fresca que reimagina les originals quatre estacions de Vivaldi, explorant nous llenguatges i nous recursos d'una forma molt original, amb tocs de bon humor i passatges de gran virtuosisme. A l'obra, Richter deixa que les melodies de Vivaldi segueixin ressonant amb tota la seva força, però els hi dona una nova vida obrint tot un nou camí musical. La violinista Sayaka Soji, una de les artistes més sol·licitades de la seva generació i habitual d'orquestres com la Filarmònica d'Israel o la Filharmonia de Londres, interpretarà i dirigirà el concert des del seu Stradivarius Recamier del 1729, en la que serà la seva segona col·laboració amb la Franz Schubert Filharmonia. També tindrem la sort de descobrir l'obra Reminiscències de llum del compositor valencià Arnau Bataller, una obra de ressons cinematogràfics i plena de delicades i oníriques harmonies que ompliran de llum l'escenari. Us convidem a viure la música més enllà del pentagrama i descobrir l'emoció que hi ha entre línies en la Franz Schubert Filharmonia.